Hola, aquesta és una pregunta adreçada a l'alcaldessa. Sabem que el director del Museu de la Tela, després de 42 anys de dedicació, Antoni Arrizabalaga, es jubila el mes proper. Sabem que va comunicar la seva decisió ara farà un any. La nostra pregunta és com s'afronta des de l'equip de govern i des de la regidoria de Cultura en particular aquesta plaça que quedarà vacant en molts pocs dies. El Museu de la Tela s'ha convertit en un referent museístic i científic de la comarca. Tenen a punt el relleu d'un càrrec que creiem fonamental en la direcció i dia a dia i en el dia a dia d'aquest museu? Com es perfila la nova direcció? Tenim ja redactat el concurs públic per a seleccionar una nova direcció? Gràcies. En el marc corresponent s'informaran el patronat del museu, però òbviament és un tema cabdal al Museu de Ciències Naturals de la Tela i des de la Direcció de Recursos Humans s'està treballant conjuntament amb l'equip de Cultura amb tot el procés, que òbviament serà un concurs obert. Gràcies. Granollers Primàries.